9 autocars des de Manresa, més de 60 comptant tots els pobles de les comarques del Bages i el Moianès i prop d'una 80 si sumem Berguedà i Solsonès. Aquestes són les xifres del desplaçament des de les comarques centrals cap a Barcelona per a participar a la gran manifestació del dissabte a la tarda per reclamar la llibertat del vicepresident i els consellers destituïts i dels líders de l'ANC i Òmnium. Dissabte, un quart de 3 de la tarda a l'estació d'autobusos de Manresa, l'activitat era màxima per omplir els combois, com passa cada 11 de setembre des de fa uns anys, però aquest cop la diferència era que no hi havia el component festiu. És més trista, és evident. No té res a veure una amb l'altra. L'altra és una diada nacional en la qual hi anem gent disposats a passar-nos-ho bé, en plan reivindicatiu, però és evident que en aquesta ocasió és una diada trista, és de suport als nostres presos polítics, és de suport a totes les nostres institucions que en aquests moments estan intervingudes per l'Estat de forma il·legal. És aquesta, demostrar aquesta indignació que tenim per aquesta, diguem-ne, fets judicials tan il·legals que està fent l'Estat espanyol en aquest moment, contra els nostres dirigents polítics, contra els nostres representants polítics i també contra tot el poble català. La majoria de viatgers portaven ben visible el llaç groc que simbolitza el reclam de la llibertat per als 10 empresonats a conseqüència del procés. El vicepresident Junqueras i els consellers Forn, Rull, Turull, Romeva, Mundó, Bassa i Borràs i els líders de l'ANC i Òmnium, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart. Des de l'ANC de Manresa es van quedar molt satisfets de la resposta vegenca per assistir a la concentració de Barcelona. La veritat és que si haguéssim pogut disposar de més busos, segurament hauria sigut com quasi com l'11 de setembre d'ara aquest any. Realment ha sigut una resposta impressionant. A banda de reclamar la posada en llibertat dels qui consideren presos polítics, els manifestants també van remarcar la necessitat de sortir al carrer les vegades que faci falta per defensar les institucions catalanes i els drets i llibertats de tots els ciutadans. En aquest sentit, un missatge molt repetit era el de negar que hi hagués un cert cansament per la gran quantitat de mobilitzacions que s'han organitzat darrerament.